Deixa'm explicar-te que la realitat de moltes comunitats de veïns supera de llarg qualsevol guió de comèdia negra. Barcelona, Eixample, comença a sortir una olor horrible del tercer segona i fa molts dies que no es veu el veí, que és un senyor gran que viu sol. Tota l'escala en alerta. Alguns suggerien trucar als Mossos, rebentar la porta i entrar a l'habitatge per veure l'origen d'aquesta olor insuportable. Per sort, el president va trucar a l'administrador. L'administrador es va posar en contacte amb un familiar d'aquest senyor i el que li va dir a aquest familiar és que el propietari estava de vacances i no hi era a l'habitatge. Per sort, aquest familiar tenia claus i se li va demanar si podia obrir a l'habitatge. I sabeu quin era l'origen de l'olor? Una formatgera elèctrica on a dins hi havia un formatge francès que estava fermentant a dins. Sort que en aquest cas van trucar a l'administrador i es van estalviar trucar als Mossos, rebentar una porta, etc. Aquí és on entrem els administradors de finques. Mediem, solucionem problemes i evitem que la comunitat posi denúncies absurdes. Tens problemes a la teva comunitat? Contacta'ns i t'ajudarem.